I és un plaer per mi avui presentar a la professora Maria Rosa Palacín, que és la ponent de la sessió d'aquesta tarda dins del cicle Dijous de Ciència i Tecnologia. La Maria Rosa és llicenciada en Ciències Químiques i doctora en Ciència de Materials per la Universitat Autònoma de Barcelona i és professora d'investigació de l'Institut de Ciències de Materials de Barcelona del Consell Superior d'Investigacions Científiques. La seva activitat s'ha centrat en els àmbits de la química d'estat sòlid i l'electroquímica aplicats a un sector que cada vegada té més rellevància en l'àmbit tecnològic i social, l'emmagatzematge electroquímic de l'energia. És coautora de més de 150 articles científics i coinventora de 11 patents i el seu reconeixement científic en el camp dels materials queda reflectit en que és editora de la prestigiosa revista Chemistry of Materials de la American Chemical Society. Participa molt activament en l'Institut de Recerca Virtual Europeu a l'Istore, que va codirigir entre el 2010 i el 2017 i actualment és membre de la Junta de Govern de la Plataforma de Tecnologia i Innovació Europea de Bateries des del 2019. L'any 2021 va rebre el Premi de Recerca de l'Associació Internacional de Materials de Bateries per la seva important contribució a l'àrea de la conversió i l'emmagatzematge electroquímic de l'energia. Més recentment, ha rebut també el molt reconegut premi Miquel Catalán, Paul Sabatier, de la Societat Francesa de Química, i ha estat la líder, la investigadora principal del projecte Severo-Ochoa, que van concedir en l'any 2018 en l'Institut de Ciència de Materials. Rosa, quan vulguis. Moltes gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per la presentació, per formar part d'aquest grup de ponents, d'aquest cicle de seminaris, perquè realment crec que comunicar la recerca que fem hauria de ser, o per mi és una part important de la feina dels investigadors. Jo voldria començar a explicar-vos d'on vinc. Soc investigadora de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, com ha dit la Nora, som companyes de feina. Pels qui no ho conegueu, l'ICMAP està aquí, al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona i, de fet, està molt a prop del sincrotró ALBA, que està a l'altra banda de l'autopista, que us va presentar la Caterina Viscari, que és la directora i va ser la ponent fa 15 dies. Com ha dit la Nora, jo he dedicat tota la meva carrera investigadora a l'estudi de materials per bateries i aquest és el tema, evidentment, de la ponència d'avui. I volia començar donant una perspectiva històrica de com ha anat evolucionant. Després, parlar una mica de la situació actual, que estem en un moment una mica peculiar de la història, i després algunes pinzellades de com es creu que podria ser el futur. Suposo que tots ho sabeu, les bateries les va inventar Alessandro Volta l'any 1801 al nord d'Itàlia, i el seu objectiu en aquell moment era resoldre una controvèrsia científica que tenia amb Galvani sobre l'origen de l'electricitat. Galvani propugnava que l'origen de l'electricitat era animal perquè tocava unes anques de granota, unes cuixes de granota amb dos metalls diferents, i ell veia una reacció i pensava que l'origen era animal, i Volta de seguida es va adonar que aquesta reacció que veia era deguda a que estava fent servir dos metalls diferents i va pensar que si aquests metalls els separem per qualsevol altre medi que estigui humit, que pot ser un cartró mullat amb aigua o feia servir roba també, podríem tenir el mateix efecte. I efectivament va aconseguir el mateix efecte, va demostrar que l'origen de l'electricitat no era animal i això en aquell moment va ser el que avui anomenaríem un fet disruptiu. Aquí el veiem presentant el seu descobriment a Napoleó, se li va donar molts premis arreu d'Europa, se'l va convidar a fer moltes conferències. Aquí es va publicar les seves troballes a la Philosophical Transactions de la Royal Society perquè va provar diferents metalls, va fer diferents tipus de mesures.
I està clar que, tot i ser una troballa molt important a nivell de recerca fonamental, perquè estàvem parlant de dirimir l'origen de l'electricitat, tenia un interès pràctic molt evident, que és que podíem generar electricitat allà on volguéssim i quan volguéssim. Aquestes bateries duraven una hora, no donaven massa corrent, però realment de seguida va quedar palès quin potencial tenia aquest invent. I de seguida van venir altres investigadors al darrere intentant fer dissenys més adients per l'aplicació pràctica. En concret, per exemple, tenim aquí doncs, la pila Daniel, que veieu aquí alguns prototips. I a mi m'agrada ensenyar aquesta imatge de l'Oficina Telegràfica de París l'any 1889, on hi ha totes aquestes piles Daniel que es feien servir en l'aplicació que en aquell moment era la més moderna, que era el telègraf. És una bateria que dona 1,1 volt, que no és recarregable, però en aquell moment era el millor que hi havia i era realment el més avançat. El següent fet disruptiu en la història de les bateries és l'adveniment dels sistemes recarregables. Totes aquestes piles no es poden carregar i cap a la mateixa època, l'any 1859, a França, Planter desenvolupa les bateries de plom, que és una tecnologia que encara fem servir avui en dia. S'ha anat millorant, però és la que tenim en els cotxes amb motor de combustió interna per engegar-los. Veieu el recorregut que ha tingut aquesta tecnologia. L'electròlit segueix sent àcid i dona 2 volts. I també es va començar a fer servir en totes les aplicacions en les que en aquell moment va semblar que podia portar millores. Per exemple, aquí hi ha una foto d'una làmpara de miner del Museu de les Mines de Cercs i això va poder fer substituir les llums de carbur que tenien altres problemes. Portàtil no és perquè pesa 2 quilos, la bateria, però vaja, déu-n'hi-do. I, evidentment, un altre dels camps obvis d'aplicació va ser el vehicle elèctric. I aquí tenim el primer vehicle que va superar els 100 km per hora a Bèlgica, la Jamais Content, l'any 1899, que era un vehicle elèctric i que portava dues bateries de plom que eren la meitat del pes del vehicle. I que el vehicle elèctric no és tan nou com ens pugui semblar. El següent sistema recarregable important que es va desenvolupar són les bateries de níquel, en aquest cas amb un electròlit alcalí, i les va desenvolupar Jungner a Suècia, va fer diferents assajos i semblava que el millor material d'elèctrode negatiu era el cadmi. I llavors va patentar aquesta tecnologia, va fer diverses proves, però aquesta era la millor, i Edison, als Estats Units, va patentar la níquel-ferro, que Jungner no havia patentat, que no funcionava tan bé, però sí que era una patent seva, i ell, que era una mica l'Elon Musk de l'època, doncs es va dedicar també a fer-ho servir allà tot arreu on es va poder, i sent molt amic de Henry Ford, doncs veia també que es podia construir vehicles elèctrics amb aquestes bateries que eren tan fantàstiques, que després les va sobrevendre tant que algunes es van haver de retirar perquè no donaven les prestacions que ell havia promès. Tot aquest futur del vehicle elèctric que se'n va anar a Norris perquè les bateries no estaven a l'alçada de les prestacions i també perquè en aquell moment els motors de combustió van millorar moltíssim i el nombre de vehicles elèctrics va anar disminuint. En paral·lel a tot això que us deia, els químics estaven buscant nous elements. I l'any 1818 es descobreix el liti. No es va aïllar fins uns quants anys més tard, perquè, com sabeu, el liti metàl·lic és molt reactiu i justament es va aïllar electroquímicament, fent l'electròlisi d'una sal de liti fosa. I que gràcies a l'electroquímica es va poder aïllar el liti. No es van mesurar les propietats, com que és tan reactiu, fins força més tard i l'any 1913 es mesura el potencial de l'elèctrode de liti i es confirma que és l'element més electropositiu que coneixem. Això fa pensar que qualsevol bateria on un dels elèctrodes sigui liti metàl·lic tindrà un potencial a nivell de cel·la molt alt i, per tant, serà molt interessant. Petit problema, les bateries que hem vist fins ara tenien electròlits aquosos. Evidentment, en el cas del liti s'ha de fer servir electròlits orgànics i els dissolvents orgànics purs i amb una varietat suficient com per fer assajos, no van estar disponibles de manera generalitzada fins als anys 40 o 50, quan la indústria química ja era prou potent. I això va fer
que les primeres piles primàries no recarregables de liti no es comercialitzessin fins als anys 70. Hi havia molta recerca per la NASA, etc, etc, molt car, però per la carrera espacial era interessant. I es van comercialitzar diversos dissenys i amb diferents materials d'elèctrode positiu. També a la mateixa època, els químics inorgànics estaven ocupats en l'estudi de la química d'intercalació. Els compostos d'intercalació són compostos formats per un sòlid inorgànic de l'estil del disulfur de titani, que té aquesta estructura laminar amb aquest gap de Van der Waals, on s'hi poden intercalar ions o molècules, de manera que l'estructura cristal·lina del disulfur de titani pràcticament no canvia. Els compostos d'intercalació no són tan nous. De fet, la primera vegada que es va reportar la intercalació va ser en el grafit, va ser la intercalació d'ions sulfat en el grafit, a l'any 1840. Aquí encara no es feia servir aquest nom. De fet, hi ha un article de revisió de l'any 1938 on aquests compostos encara s'anomenen sals, que el grafit és capaç d'intercalar molts tipus d'espècies, però l'any 1959 ja es feia servir el terme compostos d'intercalació. Aquí va començar tot l'expansió d'aquesta recerca arreu del món, bàsicament sobretot per la comunitat de químics inorgànics, i l'any 1972, al nord d'Itàlia, a Belgirat, hi ha un congrés que va ser, es considera el congrés fundacional del que ara anomenem en anglès Solid State Ionics. I alguns, o sigui, la majoria d'aquests assistents en aquest congrés van ser després persones molt reconegudes en aquest medi, que alguns en parlarem ja ara. Bàsicament aquí s'adonen de que aquests compostos d'intercalació que poden intercalar i desintercalar, valgui la redundància, ions sense pràcticament canviar l'estructura cristal·lina, seran molt bons materials d'elèctrode positiu per a aquestes bateries de liti que estaven pensant, perquè si l'estructura cristal·lina no canvia quan entra i surt el liti, podrem fer molts cicles de càrrega-descàrrega. I a partir d'aquí ve aquesta idea que això s'ha de treballar més. Al mateix temps, hi ha un context polític també molt peculiar. Als Estats Units es comencen a adonar que les ciutats com Los Angeles, amb molts vehicles, tenen molta contaminació. Això és un problema de salut pública. L'any 1963, aquí veiem en Johnson signant el Clean Air Act, que és la primera legislació de control de la qualitat de l'aire, i tant els fabricants de vehicles com les indústries petrolieres s'adonen de que realment aquí tenen una responsabilitat amb això i que potser hauran de canviar alguna cosa perquè tindran problemes. Per si això no fos prou, arriba la crisi del petroli, que fa que el preu del petroli pugi moltíssim. Per tant, encara és més imperiosa aquesta necessitat de trobar una manera alternativa de propulsar els vehicles. Era una època també on les grans corporacions americanes tenien laboratoris molt grans d'investigació fonamental, com Bell Labs, que potser seria el prototip, però n'hi havia més. I aquí tenim, per exemple, el laboratori de recerca de Ford. L'any 1966 es patenta la beta-alúmina, que és un òxid d'alumini, que és té una conductivitat iònica de sodi molt elevada. Llavors, aquests investigadors propugnen que es pot fer una bateria on l'electròlit sigui sòlid, o sigui, les bateries d'estat sòlid no són noves, als anys 60 ja se'n parlava, que l'electròlit sigui un sòlid perquè condueixi els ions sodi amb una conductivitat propera al que tindríem amb un dissolvent líquid, s'ha d'escalfar, per tant, són bateries que operen a quasi 300 graus, i en aquest cas els elèctrodes són líquids, que són sodi líquid i sofre líquid, que un diria això no pot funcionar, això és un risc. Doncs aquestes tecnologies es van comercialitzar i al Japó encara n'hi ha algunes que es fan servir no per vehicles elèctrics sinó per emmagatzematge en la xarxa elèctrica. I a la Exxon, al laboratori d'Exxon, estaven treballant amb disulfur de titani i van presentar la bateria de liti disulfur de titani, que donava 2 volts. Van fer fins i tot prototips d'una certa mida que van anar presentant a les fires perquè es poguessin fer servir en vehicles elèctrics. El tema del vehicle elèctric no va potser quallar tant com es pensaven, però en aquell moment hi havia l'efervescència, era al Japó amb el naixement de l'electrònica portàtil. Aquí es trobaven que començaven a néixer els ordinadors, els telèfons mòbils, etc.
i les tecnologies de bateries recarregables que hi havia eren la de plom o la níquel-cadmi, que eren molt tòxiques i que a més la densitat d'energia no era gaire bona, pesaven molt, i s'adonen de que realment les bateries de liti poden ser el que necessiten. El disulfur de titani és difícil de preparar a pur, surt una mica car, però el disulfur de molibdè té prestacions similars i es troba a la natura. I al Canadà hi havia mines de disulfur de molibdè, amb la qual cosa es va crear una corporació que es deia Moly Energy, de molibdè i liti, i es van fabricar moltíssimes cel·les que van anar al Japó a començar a fer servir, o sigui, a alimentar aquests equips d'electrònica portàtil. I semblava que això realment seria la revolució, i van venir els problemes. Quan descarreguem i recarreguem aquestes bateries moltes vegades, es forma el que el liti, quan la bateria es recarrega, s'electrodeposita a l'elèctrode negatiu i en lloc de créixer uniformement, creix formant dendrites. Com veiem aquí, aquestes dendrites són petites agulles que poden foradar el separador de la bateria, tocar l'elèctrode positiu, crear un curtocircuit i, per tant, escalfar-se, i com que el dissolvent, l'electròlit és un dissolvent orgànic, doncs ja us podeu imaginar què passa. Llavors hi ha incidents de seguretat amb molt poques bateries de tots els milers que se'n van fabricar, però algun telèfon que va explotar i, per tant, es va dir fins aquí. Prou, aquesta tecnologia no ens serveix. Llavors això, doncs aquí hi ha alguns retalls de diari dels anys 90 que era, vaja, això és un drama, no? Perquè tot semblava que funcionaria tan bé i ara l'empresa Moly se'n va a l'aigua i ara... I al Japó decideixen que han de fer realment un esforç molt gran per trobar una tecnologia nova perquè tenen el mercat allà. D'aquesta època també és la tecnologia níquel-metall hidrur, que no fa servir cadmi, que fa servir un altre elèctrode negatiu, que no té tanta densitat d'energia com les d'ioliti, però que encara fem servir en els vehicles elèctrics no endollables, com el Prius, el Yaris, tota aquesta gamma de Toyota encara porta aquelles bateries. Llavors, part d'aquest esforç el fan les empreses químiques, com Asahi Kasei, i aquesta és la que es considera la patent de la bateria d'ioliti, on diuen, bé, si el problema és el liti, traiem-lo. Llavors, el que es fan és una bateria on només hi ha ions liti, però no hi ha liti metàl·lic. I llavors el que fan és que en elèctrode positiu segueixen tenint un material d'intercalació, ara veurem quin, i a l'elèctrode negatiu, en lloc de liti metàl·lic, tenen un grafit o un tipus de carbó que també intercalarà liti. Llavors, els dos materials són compostos d'intercalació, però com que un intercala liti a potencial baix i l'altre a potencial alt, la cel·la ens dona un potencial interessant. I en aquest cas, com a elèctrode positiu, no fan servir el disulfur de titani, sinó que fan servir aquest òxid de liti i cobalt que havia estat publicat per uns investigadors d'Oxford durant els anys 80 i és una troballa que va passar sense massa pena ni glòria. Si recordeu l'estructura del disulfur de titani, veureu que és la mateixa. El que passa és que aquest compost, quan el preparem, ja conté, o sigui, és estable amb els ions liti dins de l'estructura. I això és molt interessant perquè en aquesta bateria, si no, no tindríem liti. Com que no tenim liti metàl·lic, el liti l'hem de posar o amb el positiu o amb el negatiu. Llavors aquí partim d'aquest òxid de liti cobalt com a elèctrode positiu, un carbó com a elèctrode negatiu, i la bateria pot funcionar i, a més, té l'avantatge que, com que estem parlant d'un òxid i no d'un sulfur, el nivell de Fermi és diferent i ens dona 4 volts en lloc de 2. Asahi Kasei després va fer una aliança amb Sony i Sony finalment comercialitza aquesta tecnologia l'any 1991. L'any 2019 es va donar el Premi Nobel de Química al desenvolupament de les bateries de ioliti i les tres persones que el van rebre són en John Goodenough, que va trobar l'òxid de liti cobalt, l'Stan Whittingham, que era l'investigador d'Exxon que treballava amb el disulfur de titani, i l'Akira Yoshino, que és la persona que treballava a l'empresa japonesa que va fer aquesta patent. I aquesta és la bateria on tenim òxid de liti cobalt, grafit, i els ions liti van d'una banda a l'altra mentre anem carregant i descarregant. Perquè tingueu una idea de fins a quin punt això va ser una revolució, us ensenyo d'una bicicleta elèctrica que necessita unes determinades prestacions. Si li posem una bateria de plom, necessitem entre 10 i 15 quilos de bateria.
si la fem de níquel, níquel cadmi o níquel metall hidrur, que us deia, passem a la meitat, i si passem a una bateria de bioliti encara passem a la meitat. O sigui que realment no estem amb les prestacions del liti metàl·lic, però estem molt millor que el que hi havia al mercat. I aquí sí que realment la cosa va arrencar. Això va permetre desenvolupar l'electrònica portàtil i a més va permetre fer molta recerca i anar millorant les prestacions d'aquestes cel·les. Aquí teniu una gràfica on es mostra la densitat d'energia per litre i per quilogram d'aquestes cel·les cilíndriques, que són les primeres que va comercialitzar Sony, que fan 18 mil·límetres de diàmetre i 65 mil·límetres d'alçada, i és perquè era la distància de la mà per fer anar les càmeres de vídeo Handycam on es van comercialitzar. I aquest format de bateria encara és un estàndard que fins i tot el feia servir Tesla amb els primers models que va comercialitzar. Llavors, les prestacions han anat millorant, doncs, primer perquè han millorat els materials, però també perquè s'ha millorat el disseny, perquè la carcassa s'ha pogut fer amb acer més prim, perquè el separador s'ha fet més prim, etc. Llavors, des dels anys 90, realment, les prestacions han millorat molt i els preus han disminuït. I aquí veiem doncs, una cel·la de ioliti d'aquesta mida, quin era el preu a l'any 2000 i quin és el preu a l'any 2021. O sigui, realment s'han fet servir, s'han fet cada vegada, se n'han fet més i amb l'economia d'escala doncs, ha anat millorant. Quins són els problemes a dia d'avui d'aquesta tecnologia? Perquè fins aquí tot és perfecte. Primer, que el preu segueix sent força alt. Ha disminuït molt, però comparat amb les de plom, per exemple, encara són molt més cares. Segon, la seguretat. Si heu comprat alguna vegada qualsevol petit aparell electrònic per internet, quan us arriba tenen aquesta etiqueta que diu que és inflamable. Per què això? Doncs perquè el grafit intercala liti a un potencial molt baix, molt proper al del liti metàl·lic, i en determinades condicions pot ser que s'electrodepositi liti a l'elèctrode negatiu i tornem a formar dendrites i tornem a tenir aquest curtcircuit. Llavors, la manera de controlar això, sobretot en bateries molt grans que tenen moltes cel·les connectades, és el que s'anomena Battery Management System, o BMS, que té aquest aspecte, que és un servei electrònic on arriben els sensors de temperatura, d'intensitat i de potencial que té cada cel·la, i aquí doncs, hi ha uns algoritmes que diuen per sobre d'aquesta temperatura no carreguis fins aquí, per sobre, i això fa que puguem mantenir les bateries més segures i al mateix temps també que es degradin menys, que és un altre dels problemes. Les bateries, ens agradi o no ens agradi, són com les persones. Des de que naixem comencem a envellir. I això és inevitable. Però, com les persones, no totes envelleixen igual de bé. Hi ha gent que envelleix millor que altres. Aquí veieu una determinada cel·la, comença amb un 100% de capacitat i algunes perden capacitat molt ràpid amb els números de cicles, altres una mica més lentament, i per exemple, per l'aplicació de vehicle elèctric es considera que si han perdut el 20% de la capacitat inicial ja no són bones, ja s'haurien de canviar, diguem. I de què depèn aquest ritme de degradació d'envelliment? Primer, com les persones, el que diríem els factors biològics o genètics, en el cas de les bateries són els materials. De quins materials estan fetes i quin disseny tenen. Hi ha materials que es degraden més ràpid que altres. Segon, de quin entorn o de quin comportament tinguin, no? Com les persones. Fas més esport, portes una vida més sana o no. En el cas de les bateries són les condicions d'ús. Tot el que sigui treballar a temperatures molt elevades fa que hi hagi reaccions paràsites de l'electròlit, que fan que al final estiguem perdent capacitat. Tot el que siguin també càrregues i descàrregues molt ràpides fan que els ions liti hagin d'entrar o sortir molt ràpidament de l'estructura i es puguin crear petites esquerdes que al final també envelleixi més. Vull dir que això seria, diguem, el comportament. I l'últim, al final les persones també, el nostre envelliment, un dels factors interessants és l'accés a l'atenció mèdica. Si estem malalts, que ens puguem guarir. I en aquest cas és el BMS. És a dir, tenir un bon BMS que controli la bateria, que en determinades condicions es pot fer o no es pot fer, això farà que ens allargui molt la durada. Per tant, és un producte que ha revolucionat les nostres vides, té alguns petits problemes, però ningú és perfecte i realment a dia d'avui és el millor que tenim.
Llavors, el context actual ja el coneixeu. No sé quantes bateries de liti tenim a la sala, però segur que moltes, perquè cadascun portem mínim un al mòbil. I realment en fem servir a tot el que és electrònica portàtil, n'hi ha a tot arreu. A on més? Si mirem a una escala més petita, una de les revolucions que ve és l'internet de les coses. Estem pensant que, per exemple, podem, no ho sé, en una nau industrial, voler instal·lar diferents sensors de temperatura per controlar la temperatura, que idealment no cal que estiguin connectats a la xarxa elèctrica perquè ens interessa posar-los en determinats llocs i potser ja no hi ha alimentació elèctrica, i idealment haurien de ser autònoms, perquè no haguem de canviar la pila cada 2x3. Llavors podem pensar en que aquests sensors puguin portar una petita placa fotovoltaica i una bateria. I la placa fotovoltaica serveix per carregar la bateria, que dona l'energia per transmetre la temperatura cada hora, per exemple. Això és una revolució a la petita escala, però que segurament es farà servir en molts llocs. I la revolució a l'escala més gran és el vehicle elèctric, i no només això, sinó l'emmagatzemament d'energies renovables. Perquè les energies renovables, ja ho sabeu tots, són intermitents, i el fet de poder emmagatzemar l'energia per alliberar-la quan la necessitem és l'única manera de poder arribar a un escenari d'energia 100% renovables. Perquè tingueu una idea del mercat, aquí teniu en miliwatts hora, en megawatts hora, l'energia de les bateries que es fabriquen al llarg de tots aquests anys, i veieu que la meitat del mercat o més encara són les bateries de plom, que les tenim tots en els vehicles de combustió interna. La revolució ha estat les bateries de ió-liti, però les bateries de plom tenen un mercat potser estancat, però un mercat encara molt important, i la resta són minoritàries. I pel que fa a les de ió-liti, si mirem quines aplicacions tenen, doncs una mica el que us deia. Primer, la part verda és l'electrònica portàtil, això és el que va créixer primer, i després ja tenim en gris el transport elèctric, excepte a Xina, i en carabassa és el transport elèctric a Xina. I veieu que realment això és el que els últims anys ha tirat més d'aquesta tecnologia. Fins aquí us he parlat de la tecnologia de ió-liti, però això no és ben bé veritat, no és una tecnologia sinó una família de tecnologies, perquè es fan servir materials diferents. A l'elèctrode negatiu pràcticament només es fa servir grafit, en un 90% de totes les bateries de ió-liti que es comercialitzen, però en l'elèctrode positiu hi ha diferents materials. Hi ha els derivats de l'òxid de liti cobalt, que hem vist abans, que són els que donen un potencial de cel·la més elevat, i on part del cobalt es substitueix per manganès, per níquel o per alumini, perquè el cobalt és car, perquè el cobalt és tòxic i també perquè amb alguns d'aquests altres metalls, a més, augmentem la capacitat electroquímica. També hi ha aquest òxid de liti-manganès d'estructura espinela, que aquest té un potencial una mica més baix, la capacitat també és més baixa, però és molt més barat, perquè el manganès és més barat. I finalment, el fosfat de liti-ferro, que et dona un potencial de cel·la més baix, però això fa que també tingui una vida més llarga, normalment, i que el ferro també és un recurs més abundant, tot i que la capacitat electroquímica també és més baixa. I quin aspecte tenen aquestes bateries? Clar, tot això són materials inorgànics en pols. Com es fabrica una bateria? Doncs bé, es fa una barreja entre el material carbó per augmentar la conductivitat electrònica i un polímer per augmentar l'adhesió, i aquesta barreja es diposita, en el cas de l'elèctrode positiu, sobre alumini i en el cas de l'elèctrode negatiu sobre coure. I aquests metalls són els col·lectors de corrent i són els que ens mantindran la integritat de la bateria i podrem lligar amb les connexions externes. Per què coure? Doncs perquè el liti a potencials baixos forma aliatges amb l'alumini. Llavors s'ha de fer servir el coure perquè és més car i també més pesat. I els telèfons mòbils, per exemple, tenen una bateria d'una cel·la sola i estem en el rang d'energies dels watts hora. Quan parlem de tauletes o ordinadors portàtils, doncs en tenim unes quantes, però encara estem en la gamma dels watts hora. Però si parlem de vehicle elèctric, aquest és el nou Renault Zoe, estem parlant ja de quilowatts hora. Llavors això vol dir que l'energia de la bateria del Renault Zoe és l'equivalent a 6.000 mòbils, perquè tingueu una idea de l'escala.
no té 6.000 cel·les, em sembla que no arriben a 200, vull dir que les cel·les són més grans. Però llavors s'han de connectar amb tot aquest sistema de DNS que us deia i controlar-les. I clar, ja us imagineu que si anem a la xarxa elèctrica podem arribar molt més enllà. Això és una bateria que Tesla va instal·lar a Austràlia, al costat d'un parc eòlic, i en aquest cas estem parlant de megawatts hora, l'equivalent a 18 milions de mòbils, perquè tingueu una idea de l'escala. Llavors, què passa? Que si aquesta tecnologia que s'havia desenvolupat per l'electrònica portàtil, ara l'estem aplicant amb aquestes aplicacions, amb aquests usos que són tan diferents i que són d'una escala tan diferent, necessitarem molts més recursos. I una altra cosa és que potser els criteris no seran els mateixos. Al final, el telèfon mòbil ens el canviem cada X anys i si ens costa una mica més car ens és igual, però no ens pensem que enviar el cotxe cada X anys i estaria bé que la bateria no fos la meitat del preu del vehicle com és ara. I clar, quan fem una instal·lació de megawatts hora, pensem que ha de durar mínim 50 anys i en el fons, si les bateries no són tan lleugeres, ens és igual perquè no s'ha de moure. Llavors, una mica és que al futur anem cap a que anirem a diversificar una mica les tecnologies en funció dels requisits específics de cada aplicació, perquè són molt diferents i això farà que diversifiquem els materials, que també ens anirà bé perquè l'escala és molt més gran. Si pensem en electrificar tot el parc de vehicles mundial, doncs realment són paraules majors. Llavors, perquè tingueu una idea, ara que realment hi ha la febre del vehicle elèctric, les bateries d'electrònica portàtil normalment es fabriquen a Àsia, però clar, ara aquestes bateries que hem vist de vehicle elèctric són molt més grans i no ens podem plantejar importar-ho tot d'Àsia. La idea és fabricar-les a prop d'on es fabriquen els vehicles. I això ha fet que arreu d'Europa proliferin plans per fer gigafactories, factories que fabriquin gigawatts d'energia en forma de bateries. I n'hi ha per tot arreu. Aquest és de fa un any i de fet ja no és vàlid perquè British Volt s'han anat a l'aigua, la factoria de Seat ja no està a Barcelona, està a Sagunt, això evoluciona en directe. Ja veurem en què quedarà tot. De moment el pla és que a Europa es fabricaven 26 gigawatts hora de bateries l'any 2020 i la idea és que el 2030 siguin 500, multiplicar-ho per 20. Ja veurem si s'hi arriba perquè realment el repte és molt gran. I clar, el repte és molt gran i ara pensem en els materials que necessitem per fer-les, per fabricar-les. Si parlem d'aquesta tecnologia d'ió-liti amb grafit en l'elèctrode negatiu i òxids de cobalt i níquel i liti en el positiu, si mirem on es produeixen aquests minerals, veurem coses peculiars. Això és la producció mundial de l'any 2021, de les dades del Servei Geològic d'Estats Units. La producció no és igual que les reserves, és a dir, el país que produïa més liti durant molts anys va ser Xile i ara a Austràlia els hi ha passat al davant de llarg, però vaja, el liti bàsicament se'l reparteixen sobretot a Xile i Austràlia amb una fracció important de Xina. El cobalt està pràcticament en un percentatge molt elevat produït a la República Democràtica del Congo, el qual és un problema per a aquest país perquè crea tensions geopolítiques importants. El tema del cobalt també té un tema ètic associat, que és que hi ha hagut molt treball infantil en aquestes mines. Ara hi ha uns certificats ètics que tenen les empreses, etcètera, etcètera, que això no passa, però bueno, no conec la situació sobre el terreny, vull dir que no ho puc dir. El níquel potser està també més repartit i el grafit, la majoria també es produeix a Xina. Aquí ja veieu que realment depenem d'uns pocs països per tenir les matèries primeres per fer aquestes bateries. Quan mirem l'energia que requereix per produir aquestes bateries, veiem que igual que passa en les níquel metall hidrur i en les plom àcid, la gran quantitat d'energia es necessita per produir els materials, les matèries primeres que farem servir. I després doncs, la producció de la cel·la i després el reciclatge també, però que la gran part són els materials. I un problema és que el que fem a dia d'avui no és gaire sostenible. Això és una mica antic i és el liti de Xile, però el liti es produïa a Xile, el mineral va a la Xina per refinar-lo i després va a factories a Europa o als Estats Units on poden fabricar les bateries. No, o sigui, al final el liti dona la volta al món per poder arribar a les bateries i això tampoc és sostenible del tot.
I a dia d'avui, això és de l'any 2020, són estadístiques de Xina, Estats Units i Europa de producció de la mineria, diguem. Veieu que als Estats Units molt poca cosa hi ha, a Europa una mica, però realment Xina és, té una, domina en aquest aspecte. Quan anem a que refinem els minerals, doncs aquí sí que encara dominen més. I quan produïm els materials a partir dels productes refinats, encara més. L'únic on comencen a despuntar Europa i Estats Units, i la idea és que despuntin més, és la fabricació de cel·les. Això en un món com el d'avui, amb les tensions que hi ha, és una cosa que s'intenta pal·liar. Per això hi ha també tots aquests esforços a nivell europeu de una mica controlar la cadena de valor de les bateries. Aquestes bateries, heu vist que tenen molts, és un reactor químic complicat. Tenim el coure, tenim l'alumini, tenim el carbó, tenim els materials, tenim l'electròlit, que és un dissolvent orgànic amb una sal. Què passa? Que aquí podem tenir moltes reaccions secundàries, paràsites, que no són la reacció que volem, que pot fer que la bateria envelleixi. Des de que això, hi hagi impureses d'aigua a l'electròlit, es pot generar àcid fluorhídric, hi pot haver corrosió del coure, de l'alumini, que es dissolguin els metalls de transició i passin a l'electròlit i es dipositin en el negatiu. I això, tots aquests processos estan interrelacionats perquè les espècies que es generen en un procés poden després interferir amb l'altre i són molt difícils d'estudiar perquè, a més, depenen molt de quin sigui l'ús de la bateria. Llavors, aquí és un camp on realment encara s'hi pot treballar i hauríem de millorar per allargar la vida de les bateries o, si no, saber com hem de programar els BMS per limitar aquestes reaccions paràsites. I aquí entra la química de materials, orgànica, inorgànica, analítica, l'electroquímica i, sobretot, hauria d'entrar el compartir resultats a nivell global, perquè molta d'aquesta recerca es fan empreses i molta d'aquesta recerca els resultats no són oberts per motius evidents. Perquè us en feu una idea, això és una bateria de vehicle elèctric, el pack de les bateries normalment va a la base del vehicle i cada pack té uns certs mòduls, que són aquests, i cada mòdul està format per diferents cel·les. Aquestes tenen una geometria prismàtica, però altres són cilíndriques, com les que havíem vist de Sony. L'any 2021 hi ha uns 11 milions de vehicles elèctrics al món, però s'espera que l'any 2030 n'hi hagi 145. No sé si és veritat o no. El que està clar és que en algun moment tindrem moltes bateries molt grans que ja no serviran pel vehicle elèctric perquè ja hauran perdut capacitat. Llavors, la idea és què en fem. Doncs, tornant a l'analogia de les persones, a vegades quan tenim un esportista d'elit, és molt triomfa, diguem, en un esport determinat fins a una certa edat. A partir d'una certa edat, les prestacions ja no són les adients per seguir guanyant títols, però aquestes persones segueixen en el món de l'esport com a entrenadors, Llavors, una mica amb les bateries la idea és la mateixa. Ja no les podem tenir al primer nivell en un vehicle elèctric, però aquestes cel·les, que costen molts diners de fabricar, i que encara tenen el 80% de la capacitat, ens poden servir per una altra cosa. I aquí teniu, per exemple, Endesa va fer un projecte amb Nissan, agafant bateries del Nissan Leaf, quan ja no servien per aquests vehicles, i les va posar en una central per regular la xarxa elèctrica. I va rebre, per exemple, el premi d'abast. Vull dir que la idea és que, encara que perdin el 80%, s'han de seguir fent servir fins que morin. S'han d'aprofitar al màxim. Un cop moren, què hem de fer? Doncs primer, intentar reciclar. Llavors aquí vull fer un apunt, que és que quan parlem de cremar combustibles fòssils, reciclar vol dir anar a buscar el CO2, que el tenim no sé on, intentar concentrar-lo, intentar captar-lo i després fer-ne una cosa útil. No és trivial. En el cas de les bateries, l'únic que hem de fer és recollir-les, ja les tenim, i el contingut de metalls d'algunes d'aquestes bateries és molt més elevat que en el d'alguns minerals. Vull dir que realment, i això en regions o en zones com Europa, que no té tantes matèries primeres, pot ser molt important el poder anar reciclant aquestes bateries i tornant a fer servir aquests recursos. Vull dir que encara que fem servir molts recursos, no se'n van a l'atmosfera, els tenim allà. I aquí ja també és un camp de recerca molt important,
per veure com s'han de reciclar millor, com podem recuperar els materials d'aquestes cel·les. Tenim molts materials diferents, que si les hem de classificar, com les hem de classificar, si ho tractem tot junt, quins processos hi ha, i hi ha doncs, molta recerca intentant trobar processos el més verds possible i el més barats possible. I aquí realment ara també és un camp on hi ha molta activitat. Perquè tingueu una idea, doncs, la bateria d'un vehicle elèctric té de l'ordre de 52 quilos de grafit, uns 35 d'alumini, 29 de liti, i aquí doncs, bueno, coure, acer, etc. Vull dir que no és menor la quantitat de materials que podem recuperar. Llavors hi ha directives europees de recuperació de materials i de reciclatge de bateries, hi ha una nova normativa que ha entrat en vigor fa poc, i un pas més enllà és dissenyar pel reciclatge. I això també se n'està començant a parlar, perquè ara totes aquestes bateries que heu vist estan soldades. Però clar, separar això no és tan fàcil. Si hi hagués coses cargolades, seria més fàcil. Si poguéssim separar els elèctrodes positius dels negatius abans de trinxar-ho tot, doncs en una banda hi tindríem coure i a l'altra hi tindríem alumini. Vull dir que això també és una via que no és trivial, perquè si canviem això hauríem d'intentar mantenir les prestacions, però també una mica anem cap aquí. I ara voldria parlar-vos de tecnologies alternatives. Clar, hem dit que estem obrint-nos a aplicacions noves que no tenen per què necessitar unes bateries tan lleugeres com les d'ioliti i podem pensar en fer bateries amb una altra cosa que no sigui liti. Llavors, l'any ja 2016, el Fòrum Econòmic de Davos va triar les bateries de nova generació basades en altres elements com la segona d'entre les 10 tecnologies emergents més rellevants i la 1 era l'internet de les coses. Aquí, clar, estem parlant de l'abundància dels elements. Aquesta és una taula periòdica que va editar la Societat Catalana de Química, on una mica l'àrea és proporcional a l'abundància. Els crítics diuen que en les terres rares això no és veritat ni a escala logarítmica i llavors fan aquest dibuix, però realment la cosa és clara. Hi ha uns quants elements que són molt abundants. Són molt abundants, són molt barats, són a tot arreu, llavors hem d'intentar anar a fer servir aquests elements tant com puguem. I llavors, què és el que haurem de tenir en compte? Doncs bé, sí que hem de tenir en compte aquests elements, el cost, és un de les noves tecnologies serà molt important, si són molt cares serà difícil que progressin, la sostenibilitat, la toxicitat, tot això que us he estat comentant, i també les prestacions, clar, vull dir que realment estem intentant trobar tecnologies noves que siguin més barates que les d'ioliti, que han baixat molt de preu, i si pot ser que siguin més sostenibles o basades en elements més abundants. Primer exemple, la tecnologia de iosodi. El liti i el sodi són molt semblants i aquí diguem el concepte podria ser el mateix. Els ions sodi que passen del positiu al negatiu i del negatiu al positiu, depenent de si carreguem o descarreguem, amb un avantatge addicional, que és que el sodi no forma aliatges amb l'alumini a potencial baix i podem fer servir alumini en els dos casos. No cal que fem servir coure, el qual és un avantatge important. I doncs hi ha molts materials que intercalen i desintercalen sodi. De fet, a l'època de l'estudi de la química d'intercalació, molts ja s'havien trobat. Alguns són els mateixos que en el cas del liti. I aquí veiem, per exemple, la densitat d'energia de les bateries de ioliti de grafit, òxid de liti manganès, que és aquesta corba vermella, i diversos, la que donarien cel·les amb carbó desordenat en l'elèctrode negatiu, perquè el grafit no intercala sodi, i diferents compostos de metalls de transició i sodi com a elèctrode positiu. I veiem que és una tecnologia que pot ser competitiva. I no només això, sinó que en els estudis que s'han fet de la sostenibilitat, depèn de quins materials fem servir, sobretot perquè podem intentar evitar el cobalt també, els índexs de sostenibilitat són molt més elevats i un dels factors crucials és que no fem servir coure, per exemple. Llavors, quin és l'estatus d'aquesta tecnologia? Doncs hi ha a Europa, hi ha una empresa que és Faradion, al Regne Unit, que van començar abans que ningú, i a la primera generació de cel·les és de l'any 2015, i aquí tenim en vermell la densitat d'energia de bateries de ioliti, de Panasonic o de Sony, amb aquest format que us deia abans, 18650. Aquí veiem les de sodi de Faradion, que han anat pujant,
i a dia d'avui són comparables amb algunes tecnologies de liti. En aquest cas, l'òxid que fan servir per a l'elèctrode positiu no té cobalt, té níquel, manganès i titani, i a l'elèctrode negatiu fan servir carbó. I aquí doncs, el fan servir, per exemple, amb aquestes bicicletes elèctriques. Una altra empresa que va néixer més tard, l'any 2017, és una empresa amb la qual hem col·laborat, que en aquest cas fa servir un fosfat de sodi i vanadi. I en aquest cas la cinètica de reacció és molt ràpida i són bateries que poden fer-se servir en aplicacions que requereixin molta potència. I l'últim acord que han fet és amb Leroy Merlin, perquè les eines elèctriques de marca blanca de Leroy Merlin aniran amb aquestes bateries, per exemple, els taladres, etc. I, per exemple, hi ha una altra empresa sueca que es diu Altris, que fabrica derivats del blau de Prússia, que contenen només ferro, que és abundant, barat, etc., com a elèctrode positiu. I això podria semblar una mica exòtic, i de fet ho semblava, li semblava així a molta gent, fins que l'any 2021 CATL, que és un dels grans fabricants de bateries de liti xinesos, va anunciar que també es posaria a fabricar bateries de ió sodi i que faria servir derivats del blau de Prússia com a elèctrode positiu. Fins aquí el sodi. Clar, el sodi fins aquí era relativament fàcil perquè tot el que hem après en desenvolupar la tecnologia de ioliti ho podem aplicar al sodi perquè químicament s'assemblen. Si volem anar més enllà, podem tornar a pensar en fer servir un metall per l'elèctrode negatiu, que això ens donaria una densitat d'energia molt més gran, però tenim tot el problema de l'electrodeposició formant dendrites, etc. Aquí us ensenyo la capacitat per centímetre cúbic amb gris i per gram amb verd del liti metàl·lic. El liti és molt lleuger, la capacitat gravimètrica és la més gran de tots, no és gaire dens, per unitat de volum és més baixa, el grafit té prestacions molt més moderades i després tenim aquests altres metalls, el sodi metàl·lic o elements que formen cations di- o trivalents. I aquí, com que podem intercanviar un ió que porti dos electrons o tres, la capacitat també és gran. L'energia està relacionada amb la capacitat i amb el potencial, i aquí quan mirem el potencial estàndard de reducció de l'alumini és baix, però encara està lluny del liti, el magnesi és una mica més baix, però el calci té un potencial molt proper al liti i al sodi i és interessant. Llavors, a l'ICMAP vam començar l'any 2015 amb un projecte de finançament de risc de Toyota Motor Europe a veure si el calci metàl·lic podia ser un bon material d'elèctrode negatiu. Vam aconseguir veure que es podia electrodipositar sense formar dendrites i llavors vam tenir també un projecte europeu per buscar materials d'elèctrode positiu. I vam provar des del disulfur de titani, òxids de vanadi, altres òxids de calci i metall de transició. I aquí vam trobar un problema, que és que els ions calci, justament perquè són divalents, hi ha el transport en l'electrònic quan estan a l'electròlit quan estan solvatats amb les molècules de dissolvent és lent, però en la xarxa inorgànica sòlida és molt lenta. Per tant, aquí ens hem trobat amb un problema que de moment no tenim resolt. Hem trobat aquest òxid de calci vanadi, que és el que millor funciona fins ara, però està lluny d'estar resolt. I potser un factor comú a tota aquesta recerca que us deia, a intentar entendre millor l'envelliment, a buscar noves tecnologies, etc., és el poder disposar de tècniques de caracterització que cobreixin un gran ventall d'escales a nivell de temps i d'espai. Llavors, volem caracteritzar, per exemple, des de l'Armstrong, o els nanòmetres, que seria la superfície dels elèctrodes que a vegades s'hi dipositen capes de productes de degradació, els materials, els òxids o el grafit que fem servir com a material d'elèctrode, l'elèctrode en si mateix, que pot tenir micres de gruix o ja la cel·la ja pot arribar a mil·límetres, i poden interessar diferents aspectes en totes aquestes escales. I a més, l'ideal seria poder fer la caracterització d'això mentre la bateria està funcionant. I això se'n diu caracterització operando. In situ és a la bateria un cop muntada i operando és mentre funciona. I això no és trivial perquè a vegades el disseny de la cel·la ha de canviar per adaptar-se a la tècnica, però s'està fent
i potser un dels inconvenients és que genera una gran quantitat de dades. La Caterina Viscari us parlava dels experiments del sincrotró, a vegades prenem un difractograma de raig X cada 10 segons, llavors al final en tenim moltíssims i analitzar això no és trivial. Llavors ara hi ha una gran tendència a intentar automatitzar el tractament de les dades, fer servir algoritmes, etcètera, etcètera. Vull dir que és un camp que també està en expansió. I aquí us volia comentar, lligant amb el que comentava la Caterina, doncs que la radiació sincrotró és molt útil per la caracterització de materials per bateries, perquè podem cobrir tot aquest ventall o molt d'aquest ventall de tècniques que ens calen, i que doncs hi ha altres sincrotrons del món que sí que fa temps que s'hi estan posant, no som pas originals en això, però bé, gràcies a un projecte que hem pogut aconseguir, doncs estem muntant un laboratori de bateries a Alba, que si algú hi ha anat està al costat de la cafeteria, que ja ens posaran els mobles a finals de febrer, i després l'hem equipat amb diferents equips per poder fer petites cel·les que després es puguin investigar a les diferents línies de llum del sincrotró. Això està en construcció, però els experiments operando a Alba no són d'ara, sinó que es va començar fa temps i alguns dels iniciadors són els propis científics d'Alba. I aquí us ensenyo com a curiositat aquest disseny que van fer uns científics alemanys d'un carrusel on hi ha 8 cel·les de tipus botó, com aquesta, que tenen una finestra per on, que serà la part on incidirà la radiació, i això ens permet doncs, mesurar 8 cel·les alhora, perquè van girant i les anem mesurant totes 8. I clar, tindrem 8 vegades més de dades i encara serà un repte més gran tractar-les. Llavors, una mica per finalitzar, doncs, mirant endavant cap on anem, doncs anem cap a la millora de les prestacions de les tecnologies que ja estan consolidades a nivell de densitat d'energia, de durada i de preu. Anem cap a diversificar tecnologies perquè les aplicacions es diversifiquen i anem també cap a la circularitat, no només en les tecnologies consolidades sinó en les noves, és a dir, la reutilització primer i el reciclatge després. I com es fa això? I aquí una petita reflexió filosòfica sobre el model de recerca. Després de la Segona Guerra Mundial, als Estats Units es va desenvolupar aquest model una mica lineal, que seria l'equivalent de les TRLs, el Technology Readiness Level, que primer comencem amb la recerca bàsica, després recerca aplicada, després desenvolupament i producció. I això és un model que s'ha estès molt, però a mi no m'acaba d'agradar perquè té el flux de coneixement és unidireccional, però el que menys m'agrada és que hi ha molta distància entre la recerca bàsica i la indústria i jo crec que això no reflecteix la realitat i molt menys en un camp com el de les bateries. Hi ha models bidimensionals que van aparèixer més tard. Aquest és de l'any 1997, on hi ha en un eix hi ha la curiositat i en l'altre les necessitats de les aplicacions. Hi ha un científic que és una mica el perfil d'aquesta idea en cada un d'aquests quadrants. Bohr seria el fer recerca només per augmentar el coneixement, Edison seria per resoldre els problemes. I clar, la idea és anar al quadrant de Pasteur, que és que fer recerca però orientada a les aplicacions, i això seria una mica en el camp de les bateries, seria el nostre objectiu. I després hi ha models una mica més peculiars, que a mi encara m'agraden més, com aquest, que és de l'any 2013, on hi ha una interacció entre tots els tipus de recerca. Llavors, després, a vegades, pots decidir si has de finançar més o menys uns o altres. Però està clar que en un camp com el de les bateries, fer recerca bàsica dels processos d'envelliment té un impacte industrial molt gran. Per tant, realment sí que hi ha una interacció entre aquests tipus de recerca. Jo penso que aquest és el futur, que en el nostre cas s'ha de fer a nivell europeu, perquè vivim en un món global, i per sort, a nivell europeu doncs, hi ha una sèrie d'associacions, lobbies, etc., que ajuden una mica a cohesionar aquesta recerca europea i a coordinar-la i a fer un front comú per anar tots en la mateixa direcció. I doncs, volia acabar només citant el Yuval Noah Harari, que no sé si el coneixeu, és un historiador i filòsof israelià,
que diu que tots els problemes del món d'avui en dia són globals en essència i, per tant, els hem de resoldre cooperant com fan els castellers. I fins aquí. Moltes gràcies. Si teniu preguntes... Gràcies, Maria Rosa. Ha estat molt, molt interessant la teva xerrada i ara queda obert el torn de preguntes. Si hi hagués alguna pregunta a la sala. Mira, hi ha l'Àngel. Àngel, endavant. Molt bé, moltes gràcies, interessantíssim, els que no venim d'aquest camp. Jo tinc una pregunta concreta i una més general. La concreta serà, suposo que no es dona, però pot arribar el moment que el valor dels materials de les bateries, posem el cas dels cotxes sobretot, sigui tan alt que, és a dir, que no pugui aprofitar-ho el consumidor, no vull dir que el consumidor del país, sinó que les mateixes empreses que fan les bateries se'n vulguin apropiar per aprofitar-lo i allò que s'ha esmentat del reciclatge o de l'aprofitament per altres finalitats no estigui a l'abast del que ha estat consumidor, no? Això seria una... I respecte al final, és a dir, no hi ha un cert també perill de qui decideixen repartir els diners, aquestes, no dic que es vagi, evidentment, al temps de la... És a dir, que l'aplicació sempre domini sobre alguns camps de la recerca bàsica que en realitat són ja les grans revolucions, no està, i que potser portem massa anys sense grans revolucions que ens fa deixar-la una mica de banda, ara que es commemora el centenari de la visita de l'Einstein aquí a Barcelona, potser és una pregunta adequada. Gràcies. Sí, respecte a la segona pregunta hi estic totalment d'acord. De fet, el transistor va sortir a Bell Labs, que era un laboratori industrial i feien recerca bàsica. O sigui, jo penso que la recerca bàsica és important i per mi és crucial. El que jo defenso és que no és només important per augmentar el coneixement, sinó que a més també pot tenir una utilitat aplicada, que això sembla que ho tenim separat. No? És que si fa recerca bàsica és com... inútil i clar, és que ens hem de centrar en els problemes tecnològics. No, és que el que aprens amb la recerca bàsica et pot resoldre els teus problemes. Vull dir que jo penso que és, per mi la recerca bàsica és la clau, però diguem, el que jo volia dir és que a més de ser la clau, a més no és inútil per resoldre problemes. Vull dir que, diguem, jo estic totalment alineada amb això. I el tema del reciclatge... El balanç és complicat. Ara, avui en dia, les empreses, o sigui, hi ha empreses europees, en concret hi ha una empresa a Bèlgica que ha creat una planta de reciclatge de bateries enorme. Com que s'acaben reciclant els compostos que venen de les bateries, la majoria es tornaran a fer servir per això. El grafit també es fa servir com a lubricant, el níquel en catalitzadors... Però, clar, l'empresa, per exemple, que ha fabricat aquesta planta, que ha muntat aquesta planta de reciclatge, és una empresa que fa materials d'elèctrode positiu. Llavors, ells els interessa reciclar perquè no cal que vagin a comprar les mines al Congo, recuperaran el cobalt de les bateries que ja han fet servir, que ja el tindran allà i no l'hauran de portar i no tindran aquests problemes. Vull dir que hi ha una idea de la circularitat dins de la cadena de valor pròpia de les bateries. Un problema que hi ha és que estem parlant d'anar a elements més abundants i més barats, però clar, reciclar cobalt surt a compte segur, reciclar ferro potser no. I ara el problema que tenen és com, o sigui, ara hi ha una directiva europea de que s'ha de reciclar un percentatge elevat, però clar, reciclar ferro i manganès, o sigui, hem de trobar maneres de reciclar que siguin molt barates, perquè si no és que és més barat, però sí, aquí estem. Abans de seguir, si hi ha més preguntes a la sala, dir que les persones que esteu seguint l'acte o bé per Zoom o bé per YouTube, doncs també podeu adreçar preguntes. Els de Zoom ho podeu fer amb una... Aquí hi ha un lloc que diu preguntes i respostes, que en aquest moment ja hi ha dues persones, o també a través del chat. Llavors, en aquest cas, jo transmetria la pregunta al conferenciant. I en els que esteu per YouTube també veureu que a baix a la dreta hi ha un chat.
Bé, doncs això, eh? Aneu a les persones que esteu online si voleu fer una pregunta o utilitzar algun d'aquests canals. Molt bé. Alguna altra pregunta, la Sara? Alicia? Endavant. Jo de química no en sé gaire, però volia fer una pregunta pràctica. Al nivell, i ho has comentat, que el desgast o la decadència de la bateria també depèn de la velocitat de carregar-se i tal. Hi ha moltes... tothom diu coses contradictòries, no? Vas de carregar, deixar de descarregar, per exemple, el mòbil, eh? L'altre diu al revés, no? Diu, no, no, has de deixar-ho i sobretot que no se t'escarregui mai del tot. Llavors, això és desconeixement, és que depèn de les bateries, tipus de material, i per tant, sí. No sé, quines dependències hi ha. El tema de no deixar-les, de descarregar-les del tot abans de carregar-les són les de níquel. Les de níquel tenen un problema que s'anomena efecte memòria, que fa, o sigui, l'oxidació de l'hidròxid de níquel 2 a hidròxid de níquel 3 es fa un potencial molt proper a l'oxidació de l'aigua. Llavors és molt difícil saber, només mesurant la tensió, si tens la bateria carregada del tot o no. Llavors sempre diuen, descarrega-la del tot perquè llavors la podràs comptar quants electrons han passat i carregar-la del tot, perquè si no et serà difícil detectar que s'ha acabat de carregar i aniràs oxidant l'electròlit, generant oxigen i et crearà problemes. I a més aquests oxidròxids de níquel també canvien de fase. Vull dir que les de níquel sí, que tenen un problema amb la sobrecàrrega. Les de liti s'han fet estudis, i alguns són públics, d'algunes empreses, de l'envelliment, com es compara l'envelliment quan estan funcionant o quan estan emmagatzemades, perquè, per exemple, en les de vehicle elèctric, el cotxe està moltes hores al pàrquing. Llavors, quin és l'envelliment només per passar el temps o quan està funcionant? I canvia molt. Per augmentar la durada, s'aconsella emmagatzemar-les en un estat de càrrega del 50%, ni descarregades del tot ni carregades del tot, perquè llavors aquests materials o el negatiu està litiat del tot i el positiu deslitiat del tot, o al revés, i és quan són més reactius, que estan a potencials més extrems. Llavors, les de liti, per augmentar la vida, és quan les has d'emmagatzemar que estiguin al 50%, més o menys. Després, quan estan funcionant, si un accelera, accelera, i si un... Però, diguem, la idea és aquesta. I llavors, tot el que sí que és criminal és la temperatura. Els vehicles elèctrics que estan, doncs, no sé, al Marroc, exposats al sol i tot això, tant si és molt més problemàtic, encara que les emmagatzemis amb un 50% de càrrega, es degradaran més ràpid. Alguna altra pregunta? No. Sí, aquí a la sala virtual sí que tenim tres preguntes. A veure, en primer lloc, Jordi Isar, que em sembla que deu poder intervenir en directe, no? No? Bé, doncs Jordi Isar fa la següent pregunta. Diu, quina situació de materials base hi ha per les alternatives? Hi ha concentracions a pocs països com Xile, Xina, etc.? Per les alternatives, en el cas del sodi, clar, les alternatives dependrà de quins materials fem servir. En el cas del sodi, el carbó, diguem, és semblant a la del liti, tot i que en el liti es fan servir grafits naturals, i en el sodi aquests carbons desordenats es poden fer per piròlisi de compostos orgànics, però clar, llavors és més car i també tenim el problema de tenir els precursors. En quant a l'elèctrode positiu, per exemple, el vanadi, doncs, no és tan abundant. O sigui, l'ideal seria, per exemple, fer servir aquests compostos que tinguin ferro, que ferro n'hi ha a tot arreu, es fa servir per moltíssimes aplicacions i no hi haurà mai problema d'aprovisionament perquè tot arreu n'hi ha i és abundant. Vull dir que el negatiu està una mica més així, però el positiu, en principi, no hauria d'haver problema. Bé, una altra pregunta d'en Toni Oliver. Diu, he sentit a dir alguna vegada que el grafè podria ser útil per a les bateries. Hi ha alguna perspectiva en aquest sentit? Aquesta és una pregunta que surt sempre i jo... Millor que el grafè és el grafit, que són capes de grafè apilades
i que és molt menys dens. El problema del grafè, que és aquest grafit que hem vist aquí, separant les capes, ocupant un volum molt més gran, per tant, la densitat d'energia per unitat de volum és molt petita i per unitat de... Això és la trampa que fan tots els estudis que es fan amb grafè, és que calculen per unitat de massa i no per unitat de volum. A més, un problema altre que té el grafè és que té una superfície específica molt gran i totes aquestes reaccions secundàries que us he dit encara tenen lloc de manera més important. L'única aplicació que jo he vist creïble del grafè és com a additiu. Us he dit que en els elèctrodes s'afegia carbó per augmentar la conductivitat electrònica de l'elèctrode. Llavors, si en lloc d'un tipus de carbó actiu fem servir grafè, a vegades en posant-ne menys n'hi ha prou. Però com a material d'elèctrode, no. Hi ha una altra intervenció de José Calvo. Diu, hola Rosa, molt interessant la charla. ¿Crees que sería interesante contar con algo de minería en Europa, al menos en lo que respecta para algunos materiales estratégicos? Sí, i aquí hi ha tot el tema, doncs, hi ha un projecte d'una gigafactoria europea que és el primer que va començar al nord de Suècia i la idea és que allà l'energia és tota renovable perquè és tota hidroelèctrica i a més tenen mines a prop de cobalt i d'altres metalls, a petita escala, però ho podrien fer servir. Llavors, per això hi ha, per exemple, tots aquests esforços a buscar minerals a Europa i a Espanya, a Portugal i a Liti, i a Espanya també, a Extremadura, que és la mateixa veta, però que clar, aquí explotar tot això doncs, topa amb molts problemes, sobretot depenent d'en quina zona estigui aquesta veta. I alguna doncs, està molt proper de ciutats, vull dir que... No és, però evidentment la idea sí que és aquesta, però en qualsevol cas, a la llarga, un cop s'estabilitzi el mercat, diguem, si anem reciclant el que tenim, perquè tenim el que tenim, o sigui, a nivell recursos en podem buscar, però clar, hi ha el que hi ha, però evidentment a nivell polític ara el que es busca és que Europa sigui el més independent possible, sobretot respecte de Xina, que ara no ho som. Encara una altra pregunta a YouTube. De Carles Pelejero. Diu, molt bona la xerrada, Rosa. Creus que les bateries de sodi s'implementaran amb força al vehicle elèctric o es faran servir més per altres usos? El Carles és un company de promoció. Segueix la pregunta, diu, en nombre de cicles, són millors o pitjors a les liti-NMC? És difícil dir si són millors o pitjors en nombre de cicles perquè en el fons sempre has de dir a quina velocitat, a quina temperatura, etc. Però les de sodi, a dia d'avui, les prestacions en ciclabilitat, si les posem en l'interval on aquests materials no es degraden, són semblants, tenen molt bona ciclabilitat. A nivell de vehicle elèctric és més difícil perquè tots aquests conceptes que heu vist no acaben de ser tan bones com les liti-NMC. Llavors, a nivell de densitat d'energia estan una mica penalitzades. Llavors, a dia d'avui s'estan pensant, o sigui, com a mínim per començar-se a introduir al mercat, s'estan introduint amb alguna moto elèctrica, amb això, amb les eines, però de moment encara la densitat d'energia no és tan bona com les de liti. Bé, em sembla que no, això és tot, no hi ha cap altra pregunta. A la sala hi ha algú altre? Sí, hi ha alguna altra? Al xat? Hi ha una altra pregunta, en Jordi Isar. Diu, has parlat que la calor degrada molt les bateries. I la fred? A mi se m'han descarregat completament les bateries en situació de molta fred. Sí, o sigui, les bateries també com les persones. El millor són allò, 25 graus i estem, bueno, 22. Sí, el fred també perquè la conductivitat iònica de l'electròlit, que és un dissolvent orgànic, que es pot tornar molt viscós quan baixa la temperatura, llavors baixa molt. I a més el fred encara pot fer que doncs, el liti que es diposita sigui liti metàl·lic perquè la difusió del liti en el grafit a baixa temperatura és més lenta i alguns dels incidents que hi ha hagut, em sembla, amb un avió que hi va haver una vegada i tal, és perquè justament estaven tan fredes que es dipositava liti. Vull dir que les bateries, temperatura de confort. La calor és dolenta i el fred també, sí. Bé, ara sí, em sembla que això és tot.
Jo tinc una curiositat última. Aquest laboratori que has explicat que s'està instal·lant a l'Alba serà un laboratori obert en el que podran anar a recercaires que treballin amb bateries o amb materials i empreses? I... Sí. Sí, sí, la idea, si recordeu que va explicar la Caterina, que ells tenien un sistema d'accés al sincrotró i diguem aquest laboratori, com que està instal·lat al sincrotró, tothom que tingui temps de mesura concedit al sincrotró el podrà fer servir pel que necessiti dins de les possibilitats que té. Però sí, sí, la idea és aquesta. Ara estem signant els acords i tot això, però sí, sí, la idea és aquesta. Enhorabona. Gràcies. No sé si hi ha més preguntes i si no n'hi ha, doncs, bueno, donar les gràcies de nou a la professora Palacín per aquest...